Vam aprendre ràpid que la vida et pot fer mal. Érem criatures vora el foc. Totes les històries que baixaven riu avall són encara el nostre gran tresor. Vam entendre ràpid la paraula lleialtat, lluny de la mirada de tothom. Totes les històries d'allà baix a l'arenal són encara el nostre passaport. I per més que el temps faci el cel més fosc, quan la vida ens hagi pres algun regal, seguirem tornant a casa en qualsevol racó del món, perquè som molt més que amics, som germans. Vam acostumar-nos a ferides sense sang. Eren les primeres decepcions. Totes les històries que fugien endavant són encara tot allò que som.